Des de diumenge dia 7 fins al dia 9, la Pobla s'engalanava per a rebre les festes en commemoració al 9 d'octubre i ho feia viatjant en el temps. El carrer Colón i alguns carrers dels voltants es situaven a l'edat mitjana per a representar una fira medieval de l'època. Cap detall faltava. Robes, banderes, cavalls, picapedrers, mussols i bufons ja preparats, amb tot a punt i sense cap detall oblidat. Els malabaristes, bufons, arquers, escuders i tota la comitiva representant el rei van desfilar per donar per inaugurat el mercat medieval i també per a donar a conèixer a la gent totes les activitats que s'anaven a disposar durant els festejos del 9 d'octubre. 3 dies intensos de festa al carrer. Més de 100 espectacles, dins dels quals pues, tota la gent, menuts i grans, podran disfrutar pues, d'aurrapinyaes, de bufons, de xanquers, de músics de la cort reial, de cavallerisses reials, d'espectacles de circ, de tallers de manualitat, més de 60 artesans que han vingut per a mostrar els seus materials treballats en viu i en directe davant del públic i, en definitiva, pues, com vos dic, més de 100 espectacles per a que la gent gaudisca de 3 dies de festa de recreació històrica que se culminaran en eixa desfilada històrica i sa commemoració cívica en més de 400 recreadors que vindran. Unes festes commemoratives del 9 d'octubre que arribaven a la seva tercera edició. Amb la d'enguany, el mercat medieval i la recreació històrica tornaven a ser els protagonistes als nostres carrers durant 3 dies. Unes celebracions que des de la primera edició no han parat de créixer. Sobretot pues, la repercussió que està tinguent a nivell nacional dins de lo que és el món de la recreació històrica. És a dir, nosaltres sempre volem diferenciar lo que és un mercat medieval, que està molt bé, de lo que és una recreació històrica. Són dos conceptes completament diferents i dins de lo que és el món de la recreació històrica nosaltres treballem en moltes associacions que treballen per tot arreu i cada any és més els comentaris que se generen de gent que diu és que en la Pobla de Vallbona s'estan fent les coses molt bé i s'estan organitzant un esdeveniment que a poc en el temps, ja portem 3 anys, el salto de visitants, el salto de repercussió que ha tingut, ha sigut brutal i espero, com a bon poblano que soc, que cada any vasca més i a més i a més. El mercat d'ofici s'instal·lava a pocs metres. Lloc on els artesans i mercaders, arribats des dels més remots punts del regne, oferien a veïns i visitants els més diversos productes. I on també es citava la gent era al voltant de les cantines, lloc per a parar a menjar i beure i recuperar forces al voltant de la taula. Un poble medieval amb infinitat de visites que fer i un no menys extens catàleg d'animals, des dels cavalls que estaven als estables i de tant en tant eixien a passejar fins a la granja reial, amb ànecs i gallines, un burro i la imponent presència d'un dromedari. Tampoc faltaren l'humor i la màgia, espectacles que sorprenien i deixaven bocabadats a tots, especialment als més menuts. Uns menús que a més podien gaudir de diverses activitats, com la de pintar màscares o pegar voltes sense parar a un carrusel de l'època. Al mercat medieval a més es mostraven utensilis i armes de segles passats. També hi havia lloc per a una exposició de tortures medievals. O també podien veure els soldats descansar en els seus campaments. La Diputació de València ha estat una de les entitats patrocinadores d'esta commemoració del 9 d'octubre. Dilluns 8 d'octubre, la diputada de Turisme, Pilar Moncho, va estar a la Pobla per tal de visitar el poblat medieval. Juntament amb l'alcalde i els regidors, va fer una visita guiada per les diferents zones. Una visita en la qual el gerent de l'empresa Cultisme va ser el guia perfecte per tal d'anar explicant punt per punt tots els detalls d'este mercat i fira medieval. Una fira que no només atrau públic local, sinó que porta fins al nostre municipi a molta gent de fora a visitar-nos. La diputada va poder gaudir d'una mini-representació històrica amb les càmeres de Punt Media en directe. Este és el tercer any que se celebra i la veritat és que la gent està molt contenta, els comerciants estan contents, de fet li fan una carta d'agraïment a l'Ajuntament, no? Perquè és veritat que ve molta gent de fora de la Pobla, que ve a visitar la Pobla en aquests dies en què se celebra este mercat i la veritat és que estan tots contents perquè això repercuteix econòmicament en els comerços, en els restaurants i en tota l'activitat, tot el teixit econòmic del poble. La visita de Pilar Moncho va finalitzar al Saló de Plens, lloc on la diputada delegada de Turisme va signar el llibre d'honor de l'Ajuntament com a record de la seva visita. Gràcies per convidar-me a visitar el vostre poble. Ha sigut un plaer poder compartir amb vosaltres un revulsiu turístic.
recreant la història dels valencians, heu aconseguit fer història a la Pobla. Com hem dit abans, foren molts els animals que es pogueren veure i tocar de prop. Però alguns dels que més cridaren l'atenció foren els mussols, les àguiles i les òbiles del mestre Falconer Reial. La seva tenda estava al costat de la zona de xocs infantils i van ser moltes les persones que van gaudir en directe d'estos animals de mirada hipnòtica. Dilluns i dimarts la pluja va alterar el programa d'actes i algunes de les representacions més esperades es van suspendre per l'aigua i entre els esdeveniments es va cancel·lar el gran torneig medieval. La Pobla és un poble d'horta i si no cau aigua no ho podem regar bé. Però bé, molt bé, la gent, el públic molt content, ha hagut molta varietat de mercat, les tavernes plenes, ens ha plogut, no hem pogut fer el torneig, però hem fet els passacalles, hem fet les peles per al carrer, i bueno, els cavalls han estat ahí com un actor més, recreant la història de pues, això, la vinguda del nostre rei, rei Jaume, que és representatiu, i anar violant d'Hongria la Madonna, els cavallers, la gent de la cort, un cúmul de gent que ha estat així i han disfrutat pues, això, dels tres dies. Una festa de tres dies que s'ha consolidat i que fa gaudir a majors i menús de l'ambient del segle XIII. Una forma divertida d'acostar-se a la nostra història. Ni cavallerisses, ni gent, ni recreadors, aquesta quantitat de gent que així ve a la Pobla de primer any, no n'hi ha en cap altre poble i podria atrevir-me a dir que estem quasi ja arrasant o un poc més que en València Capital, perquè ja pots veure que la quantitat de recreadors que hi ha així ploguent i els tres dies consecutius no n'hi ha en cap altre poble de València representant la nostra festa, esta festa tan grossa, que és el 9 d'octubre. I malgrat que els carrers estaven banyats i el cel amenaçava amb més pluja, els actors i actrius de la representació històrica s'esforçaven de valent per acabar d'oferir el millor entreteniment en les últimes hores de la fira medieval.